El nostre camí va començar fa uns quants anys, exactament 9 anys. Tot va començar a les Marjals. Allí érem molt més obedients que ara, doncs fèiem les files molt rectes i escoltàvem un poc més. Allí vam aprendre a compartir molt més que els aprenentatges i experiències que a dia d'avui encara recordem amb molta tendresa. Vam aprendre a ser amigues i amics. També ens van ensenyar a escriure, primer que tot el nostre nom, i a les nostres famílies es va fer molta il·lusió. Després d'aixòs primers anys, 3, 4 i 5 anys d'infantil, ens vam graduar com a 3 grups molt units. Quan vam arribar al Sancho Guarner, molts de nosaltres ja el coneixíem, perquè havíem fet una visita amb les nostres mestres de 5 anys. Però com teníem nous companys a classe i alguns estaven molt nerviosos, ens van tornar a mostrar l'escola. Que gran i quants mestres! Doncs té cuina amb menjador, gimnàs, aula d'informàtica, una altra de música, entre altres. Al entrar a classe ens vam adonar que les taules, encara que estaven en grups, eren individuals. Teníem el nostre propi estoig, inclús llibres per a cadascú. Ai mare, pensaven que no ens ho trauríem dels dits. Els tutors amb molta paciència i estima ens van ajudar a anar guanyant cada vegada més autonomia. Al tercer curs vam continuar amb els nostres tutors i vam fer molta feina. I quan diguem molta, vol dir que van suar i tot. Doncs van comunicar que anaven a fer obres. Així que a final de curs vam haver d'ajudar a desmuntar les aules. El curs següent, el de quart, quasi que el voldríem oblidar. Primer van començar amb pols de les obres que encara no havien acabat i patis ballats, ja que no paraven d'entrar i eixir camions. Però el pitjor de tot estava per arribar, se'ns posa la pell de gallina de pensar-ho. Concretament el 13 de març van haver de suspendre les classes presencials. La pandèmia de la Covid-19 ens havia fotut. Però què passa? El que passava és que anaven a confinar-nos. No sabíem bé el que significava aquesta paraula, però no ens va fer falta buscar-la. A tots ens va costar acostumbrar-nos a aquesta situació, fins i tot els mestres amb les classes online. Al 5è curs estaven molt contents, doncs anaven a tornar a l'escola, encara que fora amb un complement un poc fastigós, la mascareta. És el moment històric on naixen els grups Bambolla, que com bé sabem, consisteixen en relacionar-nos únicament amb els companys de classe. Semblaven ramats d'ovelles. Com les classes s'havien reduït, van crear el grup E. Finalment, començàvem sisè amb molta il·lusió, doncs érem i som els majors de l'escola. Quina responsabilitat! També hem fet nous amics, concretament d'Ucraïna. Del que més ens alegrem és que la pandèmia a poc ha anat normalitzant les nostres rutines i especialment, i sobretot, de que molt poc temps entrarem en l'institut. Enhorabona a tots i totes, enhorabona a les nostres famílies pel seu recolzament i, com no, als nostres mestres. Gràcies a tots i totes!